Premi Empresa de Serveis. Construccions d'Eumal. Construccions d'Eumal és una empresa dedicada a l'obra pública i a la construcció d'habitatges especialitzada en paviments asfàltics. L'empresa va iniciar la seva activitat fa aproximadament 75 anys, al llarg dels quals ha participat en obres públiques i privades de molt diversa consideració i volum. Actualment, l'empresa té prop de 50 treballadors. En la concessió del premi es reconeix la solidesa del projecte de l'empresa, que ha centrat els seus esforços en impulsar una cultura basada en la qualitat i serveis als seus clients i en la innovació i diversificació constants. Aquesta política d'empresa li ha permès mantenir l'activitat i les inversions malgrat la important davallada que ha sofert el sector de la construcció durant els últims anys. En aquesta línia, destaquen les inversions recents que Construccions d'Eumal ha fet en nous sistemes de fabricació de paviments més òptims i respectuosos amb el medi ambient i en el desenvolupament de noves línies de productes per tal de mantenir el seu posicionament en el mercat.